tenim una manifestació de diferents dibuixos i escultures, tant de Palau Ferrer com de Martí Sever, així com a objectes personals que ens apropen a la seva obra, però també a la seva vida. Us convido a visitar Santa Coloma, a la Casa de la Paraula, i a gaudir d'aquest magnífic llegat que ens han deixat aquests dos grans homes del nostre temps i del nostre art. Jo me'n recordo, tinc molts bons moments amb en Palau. Quan en Francesc Marco em va demanar les escultures, realment no em va costar gens trobar els mateixos temes. Podreu gaudir i disfrutar d'aquest passeig de les arts a una casa que ens acull a tots.